La rumba de Festa Major que es va estrenar l'any passat tornarà a sonar aquest dijous a Vigues. El poble inicia 4 dies de festa amb més d'una cinquantena d'actes. El tret de sortida oficial el farà el pregó dirigit per Frederic Roda i basat en un text de Pau Joan Hernández. Un pregó bastant vinculat també a la gent del poble, un pregó que el que pretén és que la gent el senti molt proper, i que finalitzem amb la rumba, la rumbeta del pregó, que ja la vam fer l'any passat. La festa s'allargarà fins dilluns, dia de Sant Pere, patró de Vigues, amb una cinquantena d'actes per tots els públics. Hi haurà actes esportius com el festival de patinatge, espectacles infantils, activitats tradicionals com la trobada de puntaires, el correfoc o el concurs de paelles. I entre les novetats destaca el birrajoc i una gincama literària, dissabte al matí. Hauran d'aconseguir, a través d'unes pistes que se'ls donaran sobre uns llibres, saber a quina botiga del poble han d'anar, i en aquella botiga se'ls faran unes proves lingüístiques bastant divertides que els portaran a obtenir una puntuació de cara a la puntuació final i els possibles premis. I a més, això si la superen, tindran la pista per poder anar a la següent botiga. Les nits combinen les actuacions d'orquestres de les Vigarraques i els concerts del Vigues Summer Festival al Parc de Can Vedell. Hi actuaran grups de la comarca com Pink Pony, The Broccoli's Over o Slap, i formacions de renom català com Rumba al Bar, The Murphys o La Senyora Tomassa.